Ja està obert el període per poder sol·licitar formar part de la primera fase del projecte de comunitat energètica Vidreres. Qui ho vulgui pot apuntar-se a la iniciativa omplint un formulari que poden trobar a la web municipal. La primera fase contempla poder subministrar 8 llars i 2 comerços i s'ubicarà al terrat del pavelló municipal, abastint així a llars i establiments que estiguin a una distància no superior a 1 quilòmetre. El projecte permetrà que, mitjançant el pagament d'una quota anual, els veïns puguin consumir electricitat procedent d'aquestes plaques solars sense necessitat d'haver de fer cap instal·lació a les seves llars. Així doncs, els costos serien compartits entre els veïns i el consistori. Nosaltres, aquí a Vidreres, des de fa al voltant d'uns 2 anys, 2 anys i mig, estem treballant amb la intenció de tirar una comunitat energètica, que això significa donar la possibilitat a aquells veïns que no, per una banda no poden fer una inversió molt elevada per ficar plaques solars a casa seva, o per l'altra perquè estan vivint en uns blocs de pisos i per tant és més complicat poder ficar alguna placa solar a sobre la terrassa, perquè en temes de comunitat de vegades no és gaire fàcil. El que intentarem o que intentem és facilitar a que tothom pugui tenir la possibilitat d'entrar a tenir un petit consum de les plaques solars que anirem posant en el nostre poble. La primera fase consisteix en posar-los a sobre el pavelló i per tant allà la intenció és arribar fins a uns 80 quilowatts i que puguem repartir-ho entre la gent que s'acabi presentant amb aquest sorteig que esperem a partir del dia 17 farem. I després buscarem altres emplaçaments d'aquí del municipi on puguem continuar fent aquestes aplicacions o col·locacions de plaques solars. L'intenció és poder tenir uns 5 espais a tot el poble on puguem tindre plaques i que ara, que ha canviat la normativa, abans quan feies una comunitat energètica tenien que havies d'estar a 500, podies entrar dintre aquella comunitat energètica sempre que estiguessis a menys de 500 metres d'allà on hi havia les plaques. Actualment, des de fa 2 o 3 setmanes, com a molt, ja pots estar a 1 quilòmetre. Això vol dir que donarà més possibilitats a que puguem fer altres extensions o plantacions solars al nostre poble i que per tant hi pugui haver-hi molta més gent. Creiem que és important anar per aquí, per un costat pel tema econòmic de lo que representen les factures de la llum i per tant la gent pugui reduir el que estan pagant, però per l'altre perquè entre tots hem de mirar d'emetre menys CO2 a l'atmosfera, cremar menys combustibles sòlids, i això és una de les millors formes que podem tenir per mirar d'ajudar que la gent pugui reduir el que estan gastant econòmicament, però també de llançar CO2 a l'atmosfera. És lent, és un procediment lent. Suposo que amb el temps, com que nosaltres som dels primers municipis d'aquí la demarcació de Girona que tirem endavant una comunitat energètica, suposo que d'aquí un parell d'anys els que vulguin tirar-ho endavant tindran tota aquesta experiència que haurem tingut o ens haurem trobat de situacions que ens haurem trobat nosaltres. Com nosaltres hem de dir que per mitjà de l'Ajuntament de Cornellà de Terri, amb en Salvador, el seu alcalde, haig de dir que ens va donar un cop de mà per fer tots els passos per arribar al que estem ara. Per tant, també vam fer ús del seu coneixement i de les situacions que ells havien estat vivint. Nosaltres ho tenim tot preparat perquè les plaques es puguin col·locar el més aviat possible, però siguent realistes, ens en anem mitjans finals de desembre a principis de gener. Per tant, el que es vulgui presentar amb la comunitat energètica estarem que ell tindrà temps fins al 17 de novembre per poder-se presentar. Aquesta primera actuació que fem aquí sobre el pavelló, hem tingut la sort que vam presentar un projecte Next Generation amb l'ajuda també de la Diputació de Girona i hem aconseguit una quantitat d'uns 53.900 euros, que per tant això ens permet reduir la despesa i poder utilitzar aquests diners per ficar més plaques solars en aquest punt o en les següents fases que hi hagin. Ahir quan estava passejant per un barri d'aquí del poble em va venir una veïna i em va dir: ostres, jo ja m'apunto, on ho haig de fer-ho? I diu: perquè fa molts de dies que estic preguntant sobre com ho haig de fer per poder-me apuntar i encara no estic com nerviós, era la paraula que em va dir. I vaig dir: mira, que avui mateix han sortit les bases i per tant es pot apuntar. El formulari disponible a la pàgina web de l'Ajuntament de Vidreres per poder apuntar-se a la primera convocatòria de comunitat energètica estarà disponible fins al dia 17 de novembre.